Gina. Todos aquí. Que guapa ella. Ah, això, ja la pots agafar la falda, si vols. Que guapa la nena. Que és molt. Que guapa la nena, que te la vols menjar. I mira, nena. Mira. Momita. Ai, que guapa la nena, té ganes de fuerza. Sí. Oi. Mira la canona. Nena. Vale, ja està, ja la pots destanar una altra vegada. No sap què és la pilota. No. Em sembla que no ha jugat mai. A pilota no crec, no. El pelito de la meva vida. Mira com hi va també. Sí.